Suposo que, com a tots, el confinament ens va agafar de sorpresa i vam haver d'improvisar diferents maneres de continuar amb l'activitat que estàvem fent. Per raons bastant evidents, les corals de moment les tenim entre parèntesis fins a trobar la manera en què ens puguem tornar a retrobar. Els grups de llenguatge musical ens estem intercanviant mails amb activitats musicals, petits vídeos, audicions i estem rebent la resposta d'aquests grups. I les classes individuals tant de piano, flauta travessera, acordió, guitarra i cant les mantenim a través de videotrucades, que estan donant molt bon resultat perquè les criatures estan practicant molt a casa, ens envien els seus vídeos i el resultat està sent molt favorable i sorprenent. Doncs continuem amb aquestes activitats així fins que duri tot aquest confinament i vull agrair a tots l'esforç que estan fent, tant als pares que estan acollint a casa seva i als profes que estan des de casa seva també fent el seguiment. Aviat ens veurem, sortiran grans músics d'aquí. Fins aviat.